196.000 persones que a principis d'aquest mes de desembre encara estaven afectades per aquest tipus d'acomiadaments temporals a Catalunya com a conseqüència de la pandèmia. Molts d'aquests 196.000 treballadors i treballadores continuen tenint problemes per cobrar la prestació al dia. En el pic de la pandèmia van ser 700.000 els que van quedar afectats per un ERTO a Catalunya. En aquell moment vam parlar amb alguns dels afectats i hem volgut saber com estan ara 7 mesos després. Per exemple, hem parlat amb la Capi Martínez, és cuinera d'escola, va haver de passar 2 mesos i mig amb el sou de només 15 dies i ara s'està posant al dia dels pagaments que va haver d'ajornar. Per sort, a mi em va salvar que el meu fill, com que treballa a residències, bueno, estava estudiant, però el van trucar de seguida amb tot això, perquè demanaven gent. I a mi em va salvar que el meu fill hagués treballat per jo... Per pagar hipoteques, la llum, l'aigua, el telèfon... O sigui, és que els pagaments són els mateixos. I hem de menjar... Bueno, i hipoteca no va ser. Va ser tindre que aplaçar pagaments, per exemple, el rebut de la llum, o sigui... Vaig parlar amb la companya i m'ha dit, no preocupis. No vaig tindre problemes, però això s'ha de pagar després. O vaig tirar de la targeta de crèdit. Amb la qual cosa, això sí que genera interessos. Perquè menjam de menjar i pagam de pagar. Al setembre, quan vaig començar a treballar a l'escola, em van pagar 15 dies que no eren meus. Vaig passar un mail al CEPE per dir, escolta'm, tinc un cobrany de debut. A tu t'han trucat? Perquè a mi ni m'han trucat. Suposa que a mi l'ERTO me l'havien de pagar fins al dia 11 de setembre. I a mi m'ho van pagar a l'octubre, vaig cobrar tot el mes de setembre. Coses que no s'entenen i que m'ho demanaran. Potser quan em demanis aquests calés no els tinc i no t'ho puc retornar en els 15 dies que em dones per de retornar-t'ho. És un altre problema que encara no el tinc, però segur que el tindré, eh? O sigui, el tinc claríssim. Aquesta és la situació de la Capi, que torna a treballar a l'escola on és cuinera des del mes de setembre. I al maig també vam entrevistar la Iolanda Dionisio, que dirigeix la piscina de Santa Coloma de Farners. Ella sí que havia cobrat en aquell moment correctament l'ERTO quan la vam entrevistar fa més de mig any. Volem saber com estan les coses avui en dia. Iolanda, bon dia. Hola, bon dia, Pere. En primer lloc, Iolanda, les instal·lacions esportives heu estat afectades per diversos tipus de restriccions durant la pandèmia. A dia d'avui tens feina? Jo tinc feina. Estem dintre d'una reducció de serveis, evidentment podem tornar de l'aforo, perdó, i llavors estem jo i tota la plantilla, i jo, amb aquesta reducció d'un 30%. Uh-huh. Esteu treballant tots, la plantilla al complet, com éreu abans de la pandèmia? No, hi ha alguns que encara continuen amb un ERTO al 100%, perquè tenim un ERTO aprovat per restriccions, i d'altres que estem treballant, però amb una reducció. En aquest cas, de quina proporció és la reducció que se us aplica a la resta? Pues mira, hi ha diferents casos. Un socorrista, evidentment, té una reducció molt més petita que un tècnic. Per què? Perquè la piscina l'has de tenir sempre, evidentment, controlada amb els socorristes que pertoca, que marca l'aforament, i els tècnics, donat que tens menys abonats, pues tenen també menys entrada. Per tant, no pots oferir el mateix nombre de classes. Quan vam parlar amb tu el mes de maig, ens explicaves que hi havia una casuística molt variada. En aquell moment estàveu tancats, estàvem en plena primera onada i la instal·lació estava tancada per l'estat d'alarma. I tu, per exemple, ens deies que havies cobrat regularment el que t'havia de pagar per l'ERTO, però que hi havia altres treballadors que no estaven en aquesta situació. El juny vau tornar a arrencar. A dia d'avui, que encara hi ha aquests ERTOs parcials en alguns casos, tothom està al corrent de pagaments per part del CEPE? Pere, malauradament no. Nosaltres ens trobem que si has tingut aportacions o has tingut ingressos quan tu tornes a l'activitat normal, el CEPE no et paga perquè es queda amb aquesta part de diners que t'han pagat de més. S'ha sentit a tots els mitjans de comunicació que si t'arribaria una carta, un butlletí on tu havies d'ingressar els diners que t'han pagat de més, i la realitat és que ningú ha comunicat que no és que els hagis de tornar, és que ells s'ho van quedant dels propers pagaments que t'hagin de fer. Què genera això? Que els has d'explicar a tots els treballadors que han d'entrar a Hisenda. S'han donat d'alta amb una clau. Amb aquesta clau PIN han d'entrar al CEPE. Amb aquí, que tinguin el telèfon actualitzat, que no tinguin el telèfon que hagin canviat de número de telèfon, podran accedir a les seves dades. Ells han de mirar la fulla on te posa pagaments indebidos. Llavors tu sabràs que els propers mesos cobraràs de menys perquè aquests diners que et van pagar de més se'ls queden. Això no s'ha comunicat. Hi ha hagut un moment en què hem perdut la connexió i no hem pogut sentir el començament de la teva explicació. Entenc, pel que ens explicaves després, que hi ha treballadors que han cobrat diners de més? Sí,
Sí. Si tu estaves amb un percentatge de jornada al CP d'un 50% i el CP, pel que sigui, et contemplava un 100%, et pagava el mes sencer. Tu ja sabies que aquella mitja part tu el devies, però tu no sabies quan l'havies de tornar, perquè aquest butlletí no arribava mai. Quan tens un altre mes de CP, no cobres perquè se't queden amb el mig mes anterior. Jo, per exemple, aquest mes de novembre no he cobrat, perquè jo devia diners del mes de juliol. Si tens fills o no tens fills, també té a veure. Encara tinc companys que tenen expedients que no, que ho tenen reconegut, però no els han regularitzat, el fet de tenir un fill. I això, si no te n'adones tu perquè vas intentar enquadrar números, el CP no t'avisa abans? És a dir, no saps que t'han pagat de més fins que uns mesos més tard et deixen de pagar? Correcte. Has d'entrar tu, t'has d'espavilar tu, perquè si no ho mires a través de la clau PIN del CP, no tens manera de saber per què aquest mes no he cobrat. Aquí venen companys i em diuen, és que no he cobrat. Una companya, és que he cobrat 6 cèntims. Bueno, entres amb les dades, intentes agilitzar-ho tot per veure què li ha passat amb aquesta persona, però clar, hi ha gent que no se n'en surt, o que no té ordinador a casa, o que, no, que les seves connexions les fan a través del mòbil, els has de donar un cop de mà, perquè del CP ningú ha donat resposta de com s'està fent o per què no cobraràs el mes vinent. Quan els heu intentat contactar, per exemple, per via telefònica. Correcte. La nostra companya de recursos humans, que té, vamos, la glòria guanyada perquè ha fet un màster amb ERTOs, ha intentat telefònicament, via mail, de totes les maneres, i no et contesten, o, bueno, has d'anar tu, entrant tu cada dia a veure com està el teu expedient. M'has parlat de pagaments de 6 cèntims d'euro? Jo aquest mes, jo personalment aquest mes de novembre, que he estat alerto al 100%, no he cobrat, i tinc una companya, per exemple, que ha cobrat 6 cèntims. 6 cèntims. I ningú li ha dit. Ella ja diu, bueno, suposo que és perquè dec, no? Sí, és perquè deus. Però ningú els hi explica. Davant d'aquesta situació en què, òbviament, és difícil fer-se càrrec de si es deuen diners o no, de si han pagat diners de més, no sé si els treballadors han hagut de recórrer a l'empresa i demanar avançaments de sou o altra mena d'ajudes. Nosaltres tenim la sort de que a Santa Coloma de Farners tenim un ajuntament que aquest any, dintre del marc que marca la llei, ens han ajudat amb les ajudes Covid que estan aprovades per llei. Aquest any ens han ajudat. I nosaltres hem ofert que qui no arribi faríem unes bestretes. El problema no és aquest any, que ens queden 20 dies o 15 dies per acabar-ho. El problema és l'any 2021, que els ajuntaments ajuden a les instal·lacions públiques municipals, perquè som una instal·lació pública municipal, ho tenim un problema. I tu pots anar fent bestretes, però és que arriba un moment amb el que no és que no hi ha més. I els treballadors van treballar amb la seva jornada i compleixen amb la seva feina. Doncs és una petita realitat la d'aquesta piscina de Santa Coloma de Farners, però segurament extrapolable a molts altres casos. Yolanda Dionisio, ja vam parlar al maig, hem tornat a parlar ara, segurament ho tornarem a fer l'any que ve, en tot cas, bones festes i ànims pel que queda. Per totes les festes i gràcies per estar al costat. Gràcies. A vosaltres. Una situació realment molt difícil, per no dir impossible de gestionar, amb aquests avançaments que estan fets de més, que no es notifiquen, que si tu no ets hàbil en aquestes pàgines web, que fàcils no són, doncs després et pots trobar... Situacions kafkianes. Aquí s'ajunten dues coses que jo crec que estan provocant que molta gent tingui una angoixa extra